En aquest capítol ens mourem per la zona dels Cotswolds, Anglaterra, i visitarem els pobles de Castlecombe, Bibury, Stanton, Broadway, Stow-on-the-Wold i acabarem Stonehenge. Avui dimecres, quin dia són de la setmana? Dimecres? Avui no és dimecres. No és dimecres. És dimarts. Dia 7, perdó. Sortim del càmping de Cardiff i marxem cap a la zona dels Cotswolds. Anem a veure diferents poblets d'aquesta zona, que són molt bonics, per després ja divendres a embarcar, que ja tenim el vaixell. Així que, si a veure si el dia ens aguanta, perquè hem volgut pujar molts xatxots. I res, endavant. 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 Alai, ho, crying cockles and masters. Alai, ho, crying cockles and masters. Alai, ho. Bueno, ja hem entrat a Anglaterra una altra vegada. Hem creuat el canal de Bristol i ara ja hem tornat a Anglaterra. Adéu, Gal·les! Adéu, Gal·les! Bueno, estem entrant al poble, el primer poble que anem a veure dels Cotswolds. Cotswolds. Castlecombe. Anem a veure Castlecombe. Al centre del poble hi ha una plaça amb una antiga creu de mercat i una font medieval. També compta amb una església, l'església de Sant Andrews, que té una destacada torre del segle XIII. Castlecombe és considerat un dels pobles més bonics del país. El poble destaca per les seves cases tradicionals de pedra amb teulades de lloses que daten del segle XIV. Es tracta d'un hotel de luxe construït al segle XIV i envoltat de grandiosos i elegants jardins. Castlecombe ha estat utilitzat com a escenari de nombroses pel·lícules i sèries de televisió a causa del seu aspecte autèntic i ben conservat.
La Cock conserva encara cases del segle XIII. Com la resta dels pobles de la campinya anglesa, va basar la seva economia en el mercat de la llana i quan aquest es va acabar en el segle XIX va començar la despoblació, fins que més tard va arribar el turisme massiu. Ens trobem ara al poble de Vibury. A veure què veiem, Tere. Et dono mitja hora només. Com es deia aquest poble? Vibury. Vibury. A Vibury trobem el carrer Arlington Row. És un grup d'antigues cases de camp del segle XVI, amb uns sostres inclinats que s'han convertit amb el pas dels anys amb l'enclavament més famós i no només del poble, sinó dels Cotswolds. Tot veient l'art de Sant Martí, amb la càmera el vull fotografiar. Aquest moment vull guardar per posar el vídeo i compartir. Entre arbres verds, la carretera serpenteja i a cada gir amaga una nova bellesa. Estem a dimecres, dia 8, hem sortit del Maco Càmping d'aquí dels Cotswolds i ens anem a veure un altre poble, Stanton. La nit ha plogut, ara al dematí feia bastant de vent, ja tornem a estar amb el ditxós vent i bé, a veure si s'aguanta el dia. Stanton és un dels pobles més petits que vàrem visitar, ja que compta amb un sol carrer principal que travessa el poble, el qual està flanquejat per cases de pedra de color mel típiques dels Cotswolds.
Bueno, seguim els Cotswolds i el poble que estem ara es diu Stanton. Són molt macos. Morning. Morning. Aquest poble. Hi hauria una caseta d'aquestes. Una caseta? Però no aquí, que fa molt de fred i vent. Allà baix, a Barcelona. Mira aquesta d'aquí, que guapa. Apa. Que són maques, són fotogèniques. Molt maco. Bueno, acabem d'arribar al segon poble d'avui dels Cotswolds. Estem a Broadway. Aquí tenim un conjunt de cases molt xules del poble, Broadway. I en allà tenim més botigues. La carretera i més botigues. Molt guapos, aquests pobles. We look to the mountains. We don't care if it's only a dream. Nothing is really what it seems anyway. Déu-n'hi-do quines cases que tenen. Estan molt ben conservades, han passat de generació en generació. Les han cuidat moltíssim. Molt xulo. Now little by little, in the twilight's gentle flow, in the dance of fading light we grow. And all the warnings, when you wanna be loved by it. Y aquí, yo soy tu padre. Yo soy tu padre. You get fooled by anyone so easily. I'm lost. You say you're tired, so am I. But without you, I'm lost. I'm lost. Yeah, we can walk on. I'm lost. Yeah, we can walk on water. While the boats are Escolta, acabem d'arribar a un altre poble dels Cotswolds i... Stowe. Tu sabries dir-me com es diu? Stowe. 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 Stowe on the wall. Stowe on the no sé què. On the wall. Stowe on the wall. Sí. leaking. Soon the walls will be giving in. Anytime now. Anytime now. Another shrug of the shoulders. Bueno. Sembla que torni a ploure una miqueta. I què diu? Danger Deep Mood. I aquí estem al cementiri. I aquí ve la Maria Teresa a veure. Què té? Ah, mira, aquesta és la porta.
Que no l'has vist? Quina porta? Quina porta? L'església sembla treta d'un conte i ens sorprèn amb la seva porta flanquejada de 2 antics arbres que combinen perfectament amb les parets de pedra. Just let the wind and the fire, wind and the fire. We forget about everything, every true remarkable thing. No one. Mira, aquí hi ha un carreró. Què? Quin t'agrada més per la futbol? De què? Eh? Els ossets. Aquest gosset? No tenim gos, ens hem de buscar-lo. Vols un per la furgo? Sí, li posaríem una jaqueteta. Però jo en vull un de veritat. Ah, uà. Un gosset de veritat per la furgo. No, m'ho crec. Un gosset. El portarem a passejar. We lost a gold figure, coin toss. You say you're tired, so am I. But without you, I'm lost, so lost. Què? On anem, Pere? Anem a veure l'Stonehenge? Sí, Anem em a- feia una il·lusió, Anem a retrocedir 5.000 anys en la història. Stonehenge és un monument prehistòric compost per grans blocs de pedra disposats en un cercle. Es creu que va ser construït entre el 3000 i el 2000 abans de Crist. La seva funció exacta encara és un misteri, però es pensa que podia haver servit com a lloc de cerimonial o astronòmic. Stonehenge és patrimoni de la humanitat per la UNESCO i un important punt d'interès arqueològic. Stonehenge és impressionant. El seu misteri i grandesa evoquen una profunda connexió amb el passat. Aquí han fet una simulació amb les cases, tal com vivien a l'època del Neandertal. Era un poble que estava situat a uns 3 quilòmetres d'aquí al monument megalític i se suposa que és on hi havia els treballadors i la gent que va construir
destruir tot el monument. Pecats de migdia. Ja ho De pots ben dir. migdia, que són les... Les 6 de la tarda. Bueno, doncs és un pecat berenat. Berenar, pecat o alguna cosa així. I en el proper capítol visitarem la ciutat de Canterbury. Agafem el ferri per creuar el pas de Calais. Veiem notícies en el vaixell de que la situació allà no és molt bona. Ens acompanyeu?